Oh, el deure em crida. Heu assistit mai a una festa típica dels camperols? No, ja fa temps que no, senyor. Llavors segur que aquesta us serà molt instructiva. Acompanyeu-me. Festa tot s'hi val. Quan venim París es queda cap per avall. Cada llabre rei i cada rei brivall. L'altre cop és temps de carnaval. És el temps que el mal de dintre se'ns desprèn. És el temps de fotre's de senyor i mossèn. Som en temps de carnestoltes al sarau dels folls. Tot està passat de volta. Quan tothom és poc de solta, tot és fals i res no es fa com cal. És normal en temps de carnaval. T'has fet mal? Jo no us volia. Perdoneu. No t'has fet mal, oi? Deixa'm-ho veure. No, no, no. Ho veus? No ha estat res. Però un altre dia ves més amb compte. I aniré. Ah, i per cert, la carota és fantàstica. Feu sonar tambors i trompes! Prou bondat i vinga bromes, fes-la grossa en places i corrals. Diverteix-te tant com puguis, vés-te a festa, no remuguis, no fa mal en temps de carnaval. Veniu, sortiu, ràpid, ràpid, prou de sants, viu misteris i romans. Veniu, sortiu, atenció, senyors germans, i aparteu aquestes mans, dansa Esmeralda. Contempleu quin espectacle més denigrant. Sí, senyor. Plena, Déu-n'hi-do. Vet aquí, que encara ens queda el bo i millor. Ara és quan potser morim de riure tots. Ara és quan veurem el rei dels folls. Recordeu el rei de l'any passat? Doncs heu de ser terribles i també dolents. Heu de ser com gàrgoles mostrant les dents. Feu un gest ben lleig, enguany sereu el rei dels folls. Què? Carnestoltes! Apa, noi, per què t'amagues? Carnestoltes! Tu pots ser el proper monarca! Vine i mostra'ns que ets algú bestial. Siga rei del nostre carnaval! No porta màscara! És la seva cara! És espantós! És el campaner de Notre Dame! Senyores i senyors, no us espanteu! No volíem veure la cara més lletja de tot París? Doncs ves-la aquí! Quasimodo! El geperut de Notre Dame! Visca! Vinga! Déu salvi el rei! Les coses mai no van mal! Quin tros de rei! Mai no he tingut
tot un rei i així, però sempre fem les coses que després plorem. Els 360 dies que no ho fem. Quan venim passem de sopes, no dormim, anem de copes. Quina sort, uns dies tan genials. Amb tot un rei ben poca solta visca el carnaval. Sense solta, sense volta, visca el carnaval. El trobes lleig, oi que sí? Doncs mira ara!